i va sonar el mòbil del Jordi. El trucaven els Mossos sense dir res, només que anéssim a la comissaria de Ripoll. Jo m'ho vaig pensar en aquell moment, inclús els dos. Morts, morts. I a l'arribar a la comissaria, doncs, vostès són els pares del jove tal, és mort, i l'altre està ferit. Jo, esclar, quan em van dir això, jo dic, qui és el que ha mort? Diu, el Joan Ramon. Clar, jo estava sentat allà, i t'ho dic sincerament, vull dir, jo em vaig cagar, em vaig pixar, tot, allà damunt. I no sé, recordo plorar i plorar i plorar i plorar i plorar. I no pot ser, no, això no és veritat, i no. I llavors jo vull anar a veure'l. Van obrir el d'allò, només li vam veure el cap, estava fred, pobret, gelat, blanc, molt maco, però, esclar, estava allà. La Joana i el Jordi tenien una família perfecta amb 2 fills, el Joan Ramon, de 24 anys, i el Jordi, de 26. El 8 d'agost del 2002, la seva vida va canviar per sempre. Buenos días a todos. Mi nombre es Mireia y, como podéis comprobar, pues soy víctima de un accidente de tráfico. Yo el 20 de abril del 2007 se me cambió la vida por completo. Yo era una chica normal y corriente, estudiaba, trabajaba, tenía mi pareja, salía con mis amigos y por culpa de una imprudencia en la carretera, pues tuve un gran accidente del cual tuve la suerte de sobrevivir, pero las secuelas las podéis ver y son para toda la vida. La imprudència va ser de la seva parella, un avançament incorrecte en moto que la Mireia està pagant molt car. Al moment de caure, clar, vaig obrir els ulls i clar, vaig pensar, bueno, realment vaig dir, Mireia, com et dius? No? I vaig dir, vale, em dic Mireia, dic, estic bé, no? I com qualsevol persona que es cau al terra, doncs, el primer que és intentar-te aixecar, no? I allà ja vaig veure que no em podia moure, que només podia moure els braços. I, bueno, intentava buscar el meu cos, però clar, jo em tocava i no notava res. Pot haver inicialment l'angoixa, dic, no em puc moure. I tu li dius, no, clar, nosaltres no podem donar diagnòstics definitius. Això és una esperança que li deixis la porta oberta. Quan caus ja està, és la trajectòria que portaves la que et portarà a una posició final. El més important per al motorista és no caure, perquè a partir del moment de caure ja no saps què es desencadenarà a posteriori. La primera persona que vaig trucar va ser el meu germà i que estava aquí a casa i li vaig dir que havia tingut un petit accident, que estava bé. Es va despedir de mi, va dir que havia tingut un accident i que ens estimava molt i que es despedia. Nosaltres el que intentem sempre és mantenir un contacte constant amb la víctima, intentar tranquil·litzar-la, no faltar-li a la veritat en cap moment, que no es pensi que l'estem enganyant, dir-li les coses clares però sempre amb cura, presentar-nos, que no ens vegi com un casc i una persona tal, sinó presentar-nos, que sàpiga que tenim un nom, intentar empatitzar amb ella, i llavors això fins i tot a nosaltres ens serveix de cara a fer la valoració de l'estat d'aquesta víctima. Vam adelantar tots els cotxes com vam poder, fins a arribar al lloc, i al lloc hi havia ambulàncies, hi havia molta gent. Me'n recordo de diverses coses abans d'arribar al cos de la meva germana, que estava estirat al terra, que hi havia un metge. Me'n recordo de tot, però les imatges no se t'olviden. A mi mare li van donar una sabata. Y solo me dieron un zapato de ella, que acababa de estrenar esos zapatos ese día. Y ella sonriendo, mamá, que estoy bien, mamá, que estoy bien. La meva mare, durant el trajecte des d'on estaven els cotxes parats fins on jo estava, la meva filla s'ha mort perquè està tapada. I quan la vaig veure aparèixer, no era la cara de la meva mare,
Era una altra cara que jo mai havia vist. A dintre la UCI tenia la seva música, li vam portar de tot. I dintre la UCI ja li fèiem de tot. I estava així, Ei, cloc, li obríem els ulls, veus? Mira, i ara ha mogut un dit, que potser era un espasme, sí. Vull dir, no, em feien tota la comèdia. Em feien la comèdia, jo me la creia. La Joana acabava de perdre el seu fill petit i el gran. El Jordi ingressava a la UCI amb un traumatisme cranioencefàlic sever. Passen els dies i no desperta del coma. Fins el dia que vaig fer la pregunta del milió, que feia 8 dies. Que com quedaria el seu fill? I ella li va dir textualment, diu, ja que me lo preguntas, y ya hace días que está aquí, o sea, queda com un vegetal. No pot ser tenir tan mala sort, vull dir, menys que em quedi quiet, que em queda com una planta, és igual, jo m'emportaré la planta a casa, tu. Quan sentia gent, no, perquè plus a Goodman, no, perquè es quedi així, més val que es mori. Jo sempre pensava, hòstia, no tenen ni idea del que diuen. El metge sap tot el que pot passar. Ell és el primer que sap la gravetat del tema. No pot dir, no, això em poso en el millor dels casos. No, tens de posar que això pot passar això, pot passar l'altre. És molt dur dir a una mare que li han comprat una moto al nano pel seu compleanys, que té 20 anys i que la va sortir a provar i s'ha quedat tetraplègic. Això no saps com dir-ho, és molt dur i el que ho tinguis de dir, doncs clar, queda un buit dintre, bueno, tens de superar perquè per això ets professional, si no, no podríem viure aquí. Nos dijeron, los familiares de Mireia Sanz nos metieron en una habitación y nos dijeron que Mireia se moría. Yo era descompuesta, mi marido se nos cayó al suelo. Que té les vèrtebres trencades i que té el pulmó afectat. A mi em van tindre que... Bueno, em vaig perdre una mica el coneixement y em van donar una pastilla. Y yo digo, no puede morirse mi hija. Digo, pero si yo estaba hablando con mi hija. Dice, el problema no es la lesión medular, el problema es los pulmones y la lesión que había tenido. Yo no lo entendía nada. Yo solamente entendí que mi hija se moría. Estàs molt sol, perquè clar, estàs allà a la UCI i estàs molt sol, però clar, els familiars tampoc poden entrar a veure't i jo estava conscient, o sigui, jo m'entretenia comptant les pulsacions de la màquina que tenia enxufada. Jo sempre els dic als familiars dels meus pacients que aquí, en el moment que creuem la porta, que tots hem de tenir molta paciència, el personal, la família, els amics, tothom, molta paciència perquè això és un procés molt llarg, de moltíssima rehabilitació, molta recuperació i molta paciència. Entrar a Goodman i jo anar-me'n allà al bar, veure el panorama que hi havia, i jo pensant, aviam, com et quedarà? Com aquell? Com aquell altre? Home, si et quedés com aquell, hi firmaria ara. Perquè veies unes imatges. Arribo a Goodman i, clar, el primer que em trobo és el cartell de Goodman i amb un nino assegut a una cadira, no? I dius, jo vinc aquí a sortir caminant, però dius, ostres, si el logotip ja és una persona amb cadira de rodes, no? Dius, bueno. Cuando yo vi el Instituto Goodman y vi la silla dibujada en la pared, yo pensaba morirme. Recibes una llamada que te dice, mira, es que tu hijo ha tenido un traumatismo craneoencefálico, ha tenido un accidente con el coche, está ingresado en tal hospital, ¿no? Entonces llegas a la UCI y te dicen, bueno, es que se está debatiendo entre la vida y la muerte, ¿no? Y piensas que se va a morir y luego sale, luego te dicen que está en coma y que seguramente se va a quedar en coma y es posible que se muera, y luego sale del coma y continúa evolucionando, pues entonces, claro, llega un momento que te dicen, oye, pues parece que ha ido todo bastante bien, ¿no? Y porque ahora pues no voy a seguir teniendo una esperança, no? Entonces, al principi és difícil. És molt complicat, és molt difícil, perquè clar, hi ha moments de dir, és que no vull tirar endavant, perquè és que no vull tirar endavant, perquè no serveixo per res, no? De dir, quina vida m'espera. I hi ha moments que dius, hòstia, tiraria la tovallola i dir, no tinc ganes de fer res. Però bueno, una mica allà t'obliguen
perquè has de seguir unes pautes i és una rehabilitació. I vulguis que no, doncs, bueno, també et fan veure que vulguis o no vulguis estàs viu. I que vulgui o no vulgui m'haig d'aixecar del llit. I que vulgui o no vulgui haig d'aprendre a vestir i m'haig d'aprendre a fer les coses. Pot sentir que la seva vida, la seva integritat física i a nivell personal es veu qüestionada i no sap què passarà, no veu el futur d'una manera molt optimista, i llavors la nostra funció és una mica a poc anar-lo ajudant a que vagi tenint la percepció de la discapacitat, tant el pacient com la família, més constructiva, que no la vegi com algo tan negatiu i que vegi el seu futur d'una manera més optimista. Jo quan m'anava al pis, i esclar, estava allà, i estava sol, m'estava fins a l'1, a les 2, a les 3, a la sala, pensant, i només que pensant, i que pensant, i que pensant. Si arribo a tenir allà una pistola, hauria pogut passar alguna cosa, perquè no em veia amb cor, jo, de tirar endavant, perquè jo tota la meva vida d'allò, el meu somni era formar una família, la tenia formada, molt maca, i en aquell moment s'havia anat tot el traste. Jo això no ho aguantava. I si ho vaig aguantar, perquè més a l'altre el teníem allà, que tampoc sabia si viuria o no. Les famílies no es poden permetre a vegades de dir que es troben cansades, i ho estan perquè és molt dur. És molt dur i no tothom comprèn aquest cansament, aquest esgotament físic i psicològic, perquè psicològicament s'entén, però físicament és això. L'estar en un hospital cansa, el que el teu familiar que està malalt o té una discapacitat tingui mal humor o tingui unes alteracions de conductes a conseqüència de l'accident que tu tampoc acabes d'entendre, l'angoixa del futur. Dins de la desgràcia, la Joana i el Jordi estan de sort. Després de mesos de silenci, el seu fill Jordi surt inesperadament del coma. Estàvem al bar primer. Dic, ai Jordi, ara li vaig brotar les orelles, no els hi he netejat. Li vaig fer mal, rentant-li les orelles. Mama, coño, hòstia! Bueno, jo vaig caure a terra plorant. El meu home damunt de la cadira. Els infermers, què passa? Que va entrar aquell infermer que el va agafar i el va rebotir contra el llit. Hijo de puta, joder! Bueno, jo què sé. Així, tal qual, va ser. I em truquen al mòbil i em truca el meu fill. Mira, eren a les 8 del vespre, em vaig posar a plorar com un boig. Vaig anar, vaig fer les maletes, vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar, però volant, cap a Barcelona, cap a l'Agut. Jo que vaig arribar a les 6 del matí, però me'n vaig anar a la clínica. Això que sentir la veu del meu fill, hola papà, no vaig poder ja més. És que va ser una cosa tan gran per mi, vull dir que no, ni m'ho pensava. I jo em vaig despertar i de seguida em tallar cables i tot, i em van tenir que lligar el llit, o dir, com si fos un bot. Igual. Esa mierda soy yo. Sí que em reconec. Sí, perquè jo tinc ben clar que el meu és un procés. La cara tenia d'estar com una cabra, però borriquera. Sodexo. Agua de Viladrau. Bé, vam veure que tenia lectura i coneixement preservat, esclar, això. Brutal, no? L'alegria. A partir d'aquí vam anar súper a poc, però tot van ser alegries. Jo he passat les penes més grans de la meva vida i la sensació d'alegria més grans de la meva vida. Hi havia la camarera i, esclar, encara no havia demanat, i ell, com que la veia cada dia, i se la queda mirant i jo dic, ai, mare, i pum, pica sobre la taula i li diu, tu, però així, cacho polvo, ven aquí. I dic, Jordi, dic, que estic jo. I esclar, ve la noia rient ja. Dice, que mi padre quiere, digo, ¿me traerás un café, por favor? I ell li diu, però que sea ràpido, cacho polvo? Dic, escolta, tu, no facis quedar malament, tu. Vull dir que dins del seu d'allò encara li quedava la cosa aquella de lo que era el Jordi d'abans, m'entens? Com era el Jordi d'abans? Era estratosfèric.
imatges de cadira de rodes sí que en tinc. I no les vull, No, segons com, va haver una època que, clar, jo, per exemple, no parlava tant, no parlava bé, i no tenia l'esperit de llançar-te a xerrar o el que sigui, saps? I clar, hi havia cops que la gent et deia, mira, aquest tonto. Perquè clar, jo estava en cadira i segons cops estava així i em quedava callat i... Clar, això sí que me'n recordo. Llegir amb les mirades d'altres persones la discapacitat, no? Molta. Hay miradas que hablan por sí solas. No, inclús aquí no és però cap crítica ni res, però inclús els amics o la família et feien sentir no com una merda, però, ai, pobret, a mi el tema del pobret i això, fot una ràbia. Nosaltres els expliquem com ho poden fer, però normalment el que procurem des de la clínica hospitalària és ensenyar a la persona el ser màxim independent pel seu compte amb la mínima dependència dels familiars. I probablement la gran preocupació de com podrem ajudar, doncs d'entrada veient-lo com una persona normal i una persona que ha tingut una complicació a la seva vida i que hem de veure-la des de la manera més positiva i constructiva com la persona que era abans. Jo per mi Goodman ha sigut el pitjor any de la meva vida perquè vaig estar quasi un any, però alhora no puc evitar somriure quan parlo de Goodman. Jo per mi Goodman tinc uns records impressionants, la gent és fantàstica, és un altre món, on el tema material i el superficial no existeixen, sinó que existeix l'humà. Goodman és com una ciutat. Quan surts de Goodman és molt bèstia, saps? A Goodman estàs com molt recluït. Orientació, legislació, si poden tenir dret o no per reclamar, que busquin un advocat. Després, quan hagin de sortir d'aquí, si és necessari que continuem fent rehabilitació, que continuïn, on poden continuar, què li poden demanar potser a una companyia d'assegurances. Tot això són, entre d'altres, els temes que més hi preocupen. La gente me decía, vende la casa, cómprate una planta baja. Yo, pero ¿por qué me tengo que ir de mi casa? Yo quiero que mi hija cuando venga del hospital se encuentre su habitación. Pusimos todo a la medida de ella, para que ella se encontrara cómoda, pues si algún día ella quería hacer algo, quería quedarse sola, pues que lo tuviera todo a mano cerquita, y luego está el arbitro, que esto es para cocinar. Ella entra con la silla de ruedas aquí y normalmente pues a la medida de ella. No estaven preparats, ningú ho està. No hi ha un assessorament correcte. A part, hi ha molts tràmits a fer, hi ha molta paperassa, hi ha de fer adequacions a la vivenda, hi ha moltes preguntes que et fas, si vendre la casa, si no, si comprar-te una altra cosa més adequada, no tens absolutament ni idea de res. Contractar un advocat, no sé què, o sigui, tu estàs pendent només d'intentar rehabilitar-te, però per una altra banda has de pensar que has de fer obres a casa perquè has de tornar, has de buscar un advocat, són papers, són preguntes, és tornar a recordar l'accident. Són moltes coses que t'atabalen en molt poc temps. El primer consell és que es busqui un advocat de confiança. Probablement els enemics número 1 de les companyies són els advocats que saben la seva feina. El Jordi ha reprès la seva vida aturada durant massa temps contra la seva voluntat i viu sol a Cadaqués. El meu fill ha fet una progressió de néixer a la vida normal, a normalitzar la seva vida, amb unes mancances. Ande yo caliente, rías a gente, o sigui, que diguem, esto es lo que hay, m'entens? Qui li agradi bé i qui no, també.
Ara tampoc m'obsessiono de dir, hòstia, no tinc nòvia, i tal i qual. Prou gràcies, que estic avui aquí, així amb vosaltres, explicant i això. Ara, després de la lluita incansable d'aquests pares per recuperar el seu fill, els ve al cap en Joan Ramon, el que va morir en aquell mateix accident. A mi el que més em fot, entre cometes, que no me'n recordo del meu germà. Per exemple, no? El meu germà, per ser el meu germà, ens anàvem de festa junts, vull dir, anàvem al Barça junts, vull dir... I això sí que ho he perdut. Quan tens moments baixos penses... Joan Ramon va viure superfeliç. Soc una persona que m'agrada plorar sola i passar-me les penes sola, no en parlo gaire. Del meu fill me'l guardo per mi. Egoista? Sí. L'únic que em passa és que no el trobo. M'agradaria tenir fe, m'encantaria. I no la tinc, jo no la tinc. El Jordi sí té, jo no. Això és el que me mata més. Tu ara em pots dir, estàs feliç? No, ni ho estaré mai més. M'entens? Vull dir, estaré bé, estaré content, però feliç no puc estar. Encara que el tingui amb ell, però tinc l'altre aquí darrere. Vull dir, i això, vamos, fins que acabin els meus dies no m'ho trauré del cap, no? I el tinc present i somio amb ell, parlo amb ell, a les nits jo parlo amb ell. La Mireia també ha reprès amb força la seva vida. Ara busca feina perquè està a punt d'independitzar-se. No vol renunciar a res, ni tan sols a la possibilitat de ser mare. No em fa por, em fa ràbia, perquè jo veig coses que sé que per molt que vulgui no les podré fer. Que jo no podré sortir corrents amb el meu nen, o no podré fer segons quines coses perquè no puc caminar. I em fa ràbia. Suposo que si tinc un nen li hauré de dir aixeca't tu que jo no puc. Ha estat la Mireia la que més ha ajudat els seus pares a superar l'accident. Ha empezado a vivir de nuevo. Y la tengo conmigo y la veo alegre, está contenta, lo tendrá por dentro. Pero yo a mi hija no la he visto llorar nunca. Nunca la he visto llorar. Hi ha un abans i un després. I anem superant, però és un pessic que no marxa mai. Vull dir, és un tros de la teva vida que es va quedar aquell dia, el 20 d'abril, i que, bueno, que tens que viure amb ell, que tens que començar a fer la idea. Ella ens ha ajudat molt a nosaltres en aquest aspecte, a fer-nos la vida més fàcil. La Mireia participa de manera activa en programes de sensibilització perquè els joves s'adonin del risc que comporta conduir un vehicle. Ella sap millor que ningú de què parla. Molesta mucho abrocharse un casco o ponerse un cinturón. Hay mucha gente que me lo dice, es que me molesta. Y yo les contesto siempre lo mismo, más molesta ir encima de una silla y encima para toda la vida. Vosotros sois muy jóvenes, tenéis que salir, tenéis que disfrutar. Se disfruta muchísimo más sin una silla. Así que hacerlo, pero hacerlo con cabeza. ¿De acuerdo? Y sobre todo, no hace falta decir a todo que sí, no es necesario. Tenéis que ser lo suficientemente adultos como para salir de vuestra casa y volver a casa tal y como habéis salido. ¿Vale? No que venga otra persona a deciros, o a vuestros padres, pues no, vuestro hijo no va a volver. O tenéis que ir a verlo al hospital.